per la segona carta dels signes astrològics. Ara toca Tauro. Veieu el dibuix? Tauro, el dibuixem en color verd que representa la terra. És un signe pràctic de tocar de peus a terra, lent, pacient i li importa lo material. Quan et surt aquesta carta en una tirada, està parlant de tengo, veus? De tinc. Està parlant de coses materials, de coses que tinc. Sí que pot ser algo espiritual. En els dibuixos també veieu que hi ha un Buda i una persona il·luminada, perquè Tauro vol aconseguir coses. I si és una persona que està en un nivell espiritual, doncs podrà aconseguir espiritualitat. Per tant, també pot ser això. Però el que trobaràs més sovint està parlant de possessions, de diners, de coses concretes, materials. I la paraula que el resumeix és això, tinc. Tinc què? Coses. Tinc. Recorda que quan surt aquesta carta està parlant de coses del passat, que ja ho tens de fa temps, forma part de la teva herència, de tu, del que portes en aquell moment, i per tant, això és del que t'està parlant, vale? Del passat, de coses que tens, no de coses futures. Però l'explicació t'està dient, ei, té que veure amb o bé amb diners o bé amb coses materials, que t'està parlant d'això, que has de treballar aquesta història per solucionar el problema que hagis preguntat. Evidentment, també podria parlar, segons la pregunta que li hagis fet, de que es manifestarà ara el resultat de tot això. Una persona que ha treballat dur, que ha guardat diners, ha après a valorar el material, pot ser que no ho hagués disfrutat fins ara, i per això hi és, ve d'abans, però que a partir d'ara pot passar altres coses. Però ha de sortir una altra carta que parli de futur, perquè si no, aquesta és algo del passat, que tens encara, d'ara enrere, no endavant. L'explicació de Tauro espiritual, recorda el que t'he dit en el primer d'Àries, jo no la faig servir més que casos molt raros, però bueno, te la comento. Veo y cuando el ojo está abierto, todo se ilumina. Es refereix al tercer ull. Per les persones que estan en el camí espiritual es desperta el tercer ull i és una persona il·luminada, que és el dibuix que posem d'aquesta persona totalment brillant, no? Il·luminada. Insisteixo, no t'hi matis, si estudiessis astrologia a fons i tinguessis que treballar amb persones de tipus espiritual sí que et serviria. Amb una tirada de carta normal no et sortirà gaire. Però bueno, va bé que ho sàpigues. Pràctic, concret, material. Això és la resposta a aquest signe, Tauro. Si tens dubtes, com sempre, en els comentaris i ens veiem en el següent vídeo.